És per mi un plaer poder moderar aquesta taula que, com es deia, intentarà traslladar una mica què ha passat en aquest hospital al llarg dels últims mesos. Permeteu-me primer que agraeixi als organitzadors de la Summer School aquesta invitació per participar en aquest webinar, en aquest seminari virtual, molt especialment el doctor Joan Escarravill i el senyor Xavier Soler. Probablement aquells que em coneixen m'hauran sentit dir diverses vegades que l'hospital és una organització viva. És un lloc on cada any passen milers de persones, mig milió a les nostres consultes externes, 100.000 persones per urgències, 40.000 ingressen en aquest hospital, no tan sols per la magnitud d'aquest tragí de gent amunt i avall, sinó també per als més de 6.000 professionals que dia a dia, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any, fan que aquesta organització sigui completament viva. Però això encara ho ha sigut més durant aquest temps que hem viscut de la Covid. En aquest temps no tan sols ha sigut viu, sinó que s'ha transformat. S'ha transformat completament, de cap a peus. Li hem donat una volta a l'hospital com si fos un mitjó i tot ha sigut diferent durant un període que malauradament encara no ha acabat del tot. Durant aquest període hi ha hagut canvis arquitectònics, canvis físics, però sobretot hi ha hagut canvis en els rols dels professionals, en el que fèiem, en els diferents procediments. Tot això ho hem fet, com es deia, d'una manera improvisada, perquè com vam començar a fer front a aquesta pandèmia no sabíem moltes de les coses que avui sabem, tot i que encara n'hi ha moltes que tampoc coneixem amb precisió. I això ha sigut possible gràcies als professionals de la casa que, més enllà d'aquests canvis físics o de rols que comentava, han fet un canvi d'actitud, un canvi de valors fins i tot, de prioritzar unes coses que probablement eren les més importants, però que moltes vegades havien deixat en un segon terme. I això durant aquest període realment ho hem viscut així. Ha sigut un exemple de responsabilitat, de dedicació, de compromís, de respecte, i que val la pena dir-ho en aquests moments, ha sigut la clau per fer front a aquesta epidèmia. Per tant, a banda d'avui transmetre's una mica les lliçons, els canvis, el que hem après en aquest període, aquesta taula també ve a ser un reconeixement, un agraïment a tots els professionals d'aquesta casa per tot el que han fet i per tot el que continuem fent. I continuem ara amb la presentació del senyor Ferran Rodríguez, que és el nostre director d'Infraestructures i Enginyeria Biomèdica. Si em permeteu l'anècdota, en Ferran va assumir el càrrec de la direcció just, diria jo, el mateix dia que la pandèmia començava, la qual cosa diu molt a favor seu, perquè sabeu que els enginyers són gent molt precisa i, per tant, no podia arribar en millor moment a assumir aquesta responsabilitat, perquè en Ferran ja portava molts anys amb nosaltres per si assumir la responsabilitat de la direcció d'Infraestructures i Enginyeria Biomèdica i fer front a la transformació física de l'hospital. No sé quantes parets, quants de magatzems, bueno, ara ens ho explicaràs una mica, tots els canvis que vau fer en tan poc temps. Ferran, com vulguis. Bueno, moltes gràcies, és un plaer estar aquí. El moment va ser afortunat, jo us diria que afortunat, primer perquè se'n va perdonar tot, com que hi havia crisis i qualsevol bona voluntat de tirar endavant projectes, doncs es valorava molt sobradament, doncs les coses que no ens sortien perfecte també se'ns consideraven bé. Vull dir que tornaria a repetir l'experiència, ser possible que ningú prengués mal i no hi haguessin morts ni malalts. Dit això, tampoc podia tornar a casa dient que havia renunciat. Vull dir que tenia una certa pressió de la dona que estigués aquí tantes hores com fessin falta. Com va ser aquest període d'adaptació, de transformació de la nostra pròpia direcció? Mireu, la nostra direcció és gran, valorem-la com a gran en mida comparat amb altres hospitals de les mateixes dimensions i crec que afortunadament que per la seva mida podem ser unes 115 persones, incloent manteniment, això és el que ens ha permès sortir raonablement ufanosos, que no vol dir indemnes, però ufanosos d'aquest procés. Els hospitals, amb una vista més general, en què aquells departaments tècnics han estat o bé molt limitats en persones, en recursos, o bé excessivament dependents de tercers, per motius que tractarem més endavant si tenim temps, poden haver patit molt diferent que nosaltres aquest període.
Dit això, aquesta introducció, com ho hem viscut? Mira, mireu, el més similar que us podria dir que ha sigut com la pel·lícula Apollo 13, si la recordeu, és a dir, que hi ha una sèrie d'astronautes muntats en una nau, la nau és una màquina perfecta, se suposa que és perfecta, que no li passarà res, que els portaran al lloc adequat, en el moment adequat, i vet aquí que quan tot sembla que és perfecte, tot s'espatlla, a més s'espatlla de manera immediata i hi ha molt poc temps per resoldre-ho. Doncs això va ser la nostra sensació absolutament tots els dies, d'ençà que el doctor Nicolás li va ocórrer acollir el primer pacient, que no ho hagués tingut de fer mai, aquest 26 de febrer a la seva unitat, i vam ficar la primera mampara divisòria. Vam dir, caram, una mampara divisòria, a veure si això serà més gruixut del que ens sembla. Va ser pitjor, va ser terroríficament pitjor. Què ens va passar? Doncs des d'aquell mateix dia, el que us deia d'Apollo 13, què fem per aconseguir alguna cosa sabent que tenim el que tenim a les mans i que no hi haurà una altra cosa perquè no arribarà res via manar, i si arriba alguna cosa serà magnífic, serà un premi. Bueno, us faré una successió de circumstàncies Apollo 13 sense que hagués explotat un tanc d'oxigen, però realment, si us fixeu, té una certa analogia, és que realment ens va explotar l'oxigen, no com una explosió, sinó una explosió en consum, multiplicant doncs, per 5 i puntualment per 6 el que les instal·lacions d'un hospital habitual permetia. I això va portar lloc a moltes coses. També, és a dir, que sí, ens va explotar, diguem, un tanc d'oxigen com en la pel·lícula, sí, ens vam trobar amb una sèrie de recursos que havíem d'intentar confrontar i creativament fer híbrids, fer solucions de sota les pedres, i sí, vam acabar trobant, doncs, en situacions gens desitjades, doncs que coses que nosaltres podíem haver evitat, i novament em refereixo a la pel·lícula aquesta gent se salva gràcies al plutoni. El plutoni és l'element radioactiu per excel·lència, el que tothom tem, de fet diuen que és l'element més temut de les taules periòdiques, perquè és en el que es basava la bomba atòmica, però gràcies a una petita quantitat de plutoni i de certs instruments de mesura, la nau va poder tirar endavant reduint al mínim consums d'altres serveis, tancant-se amb un mòdul de descens i fent un seguit de coses. Nosaltres també vam trobar les nostres petites fonts de plutoni en el transcurs d'aquestes setmanes. Us faré una petita seqüència. Què ens vam trobar? Doncs vam començar amb una mampara. Bueno, una que era més d'una, era molt maca, la vam fer molt de carinyo. En un dia, vam tindre un dia per posar una mampara, ens va semblar que era molt meritori, a partir d'aquí vam tindre hores per fer altres mampares, vull dir que ens haguéssim pogut recrear una micona més. Van començar a arribar les primeres instruccions de part del nostre comitè de crisi, afortunadament existia aquest comitè de crisi, on dia a dia se'ns començava a demanar activar, transformar certes unitats del propi hospital, diguem-li sales d'hospitalització en altres coses, recoveries en altres coses, hospitals de dia en altres coses, quiròfans en altres coses, doncs, sales de necròpsies en altres coses que podien ser una sala de parts, és a dir, que on es podia feia uns dies o unes hores estar tractant un difunt, doncs ara podia haver estat, i afortunadament no va ser necessari, ser el lloc on algú vingués a aquest món, que no hi ha cosa més desangelada que néixer en una sala de necròpsies, però fins aquí va arribar la institució. Aleshores, quan vam veure per analogia doncs, que en els clínics, en els nostres companys i en qui ens emmirallàvem, el concepte de comitè de crisi funcionava, era útil i era imprescindible, vam crear també el nostre propi comitè de crisi de la Direcció d'Infraestructures. A més de reunir-nos de 8 a 9 del matí cada dia, ens reuníem de 2 a 3 del migdia cada dia. Per què no ho fèiem de 9 a 10 quan rebéssim la comunicació sempre puntual del comitè de crisi clínic? Doncs perquè trigàvem unes hores de maniobra entre entendre què havia passat en els torns de nit, fer els relleus de professionals, ens vam veure tots obligats a, no només a introduir torns inexistents, amb els quals tothom va col·laborar moltíssim, sinó a més separar els nostres millors tècnics, que habitualment en moments molt concrets treballarien fent equip. Els millors experts en gas són els que de la mà haurien estat afrontant un repte terrorífic en un moment que ens va passar certa cosa, però no podia ser així perquè per evitar contagis els teníem de tindre separats durant el dia. De fet, no teníem ni relleus, entre ells no es podien parlar en persona, deixàvem mitja hora entre que especialista i especialista de la mateixa especialitat entressin a treballar presencialment, on tothom va treballar presencialment. No vam tindre teletreball nosaltres, no vam tindre. Què més vam fer? Doncs en aquest comitè de crisi, nosaltres, doncs, atenent en aquests consells o recomanacions o indicacions del comitè de crisi autèntic, clínic real, és quan, a moda d'Apollo 13, pensàvem que estava en la nostra mà
amb els recursos existents per fer front amb un termini sempre inferior a les 12 hores, que és el que intentàvem, que per l'endemà a la nit estigués tot el que poguéssim resolt, si no el torn de nit era impossible que resolgués res perquè estaven molt mermats de recursos, doncs intentàvem afrontar una seqüència de fenòmens que van passar, alguns ja els ha mencionat el doctor Nicolàs, doncs bueno, s'han de posar mampares, doncs posem mampares. Al principi posem mampares vol dir que trucarem empreses expertes en mampares i les empreses expertes en mampares vindran corrent perquè som al clínic i ens la muntaran. No, ningú agafava els telèfons. Hòstia, doncs és curiós, no? Però no, és curiós, no? No hi havia empreses muntadores de mampares, no hi havia mampares, no hi havia policarbonat amb làmines, no hi havia cargols per collar les mampares, ni ningú venia a fer cap operació perquè tothom estava o espantat de vindre a un hospital o confinat a casa seva, o en alguns casos el personal doncs, tècnic infectat. Per tant, no hi havia aquest suport. Novament, Apollo 13 amb recursos interns. De les mampares vam passar molt ràpidament als tabics mòbils. Dels tabics mòbils a les mampares fixes. De les mampares fixes als suports de tota mena. És per no entrar en equipament clínic, que va estar clar que hi havia grans problemàtiques amb respiradors, amb monitors, etc. Parlo d'elements infraestructurals, parets, caixa, no parlo de contingut. Què més li passava a les caixes? Bueno, les caixes els hi passava que els sistemes de climatització dels que disposàvem a l'hospital evidentment no estaven fets en cap cas, excepte en un parell de circumstàncies puntuals per acollir malalts infecciosos. Una sala la pots convertir en una UCI. Mira, és qüestió de ficar, com veureu més endavant, endolls i ficar preses de gasos i omplir-la d'equipaments. Però si aquella habitació no està pensada per poder filtrar ni extreure l'aire ni renovar-lo, bueno, doncs allà tu. De fet, aquest allà tu doncs, va ser també doncs, el dia a dia de totes aquestes setmanes en la que ha durat la pandèmia. Intentar gairebé habitació per habitació els 200.000 metres quadrats que pot tenir la instal·lació, anar pensant solucions que escassíssimament eren escalables. Una solució doncs, de climatització d'un grup de 4 habitacions no tenia per què valdre en absolut pel despatx del costat, ni per la sala de l'altra banda, ni pel pis de dalt, ni pel de sota, ni siquiera a vegades la mateixa habitació. Un cop dividida en dos amb una mampara fixa, la climatització ja no anava per una de les dues meitats. Vull dir que era un repte permanent. Quan es va aconseguir tenir respiradors, inclús abans de tenir-los, perquè sense oxigen no funcionen, va vindre doncs, un altre repte. Tot això que dic va vindre va ser en dies, no va ser en setmanes. L'altre repte era dir, bueno, i ara com arriba? Com arriba l'oxigen en aquests punts? Bueno, arriba l'oxigen en aquests punts, és senzill, doncs, fent molts conductes, posant molts conductes. Senyors dels conductes, podeu venir a posar-nos conductes? No fa falta que us ho doni la resposta. Per sort, certes empreses, doncs jo us he de dir que en el cas del clínic, doncs alguns d'ells relacionats amb els gasistes, doncs ja no tant per interès ni lucre comercial, sinó senzillament per voluntat i esperit de col·laboració com fos, i de la manera que fos, on es barrejava ja l'interès personal de les persones més enllà de l'interès empresarial, doncs van estar aquí en el peu del canó del primer dia fins al darrer. Gràcies a això tenim quilòmetres de conductes que es van afegir, potser no quilòmetres, però potser sí un quilòmetre. Quilòmetres de conductes de coures especials que no es poden comprar en una tenda de coure ni a Servicio Estación, els has de proveir d'altres països. Quilòmetres de conducte que no porten enlloc si no tens claus de pas, que no n'hi havia. I si tens la clau de pas, no tens la presa a la paret, que no n'hi havia. I si trobes la presa o te la fas fer amb tallers mecànics, cosa que vam fer saltant-nos a vegades totes les recomanacions, tenies una presa magnífica que no s'entenia amb el cabalímetre que hi havíem de connectar, perquè eren de normatives diferents, de països diferents, doncs s'havien de fer adaptacions. I si es feia l'adaptació, després no hi havia la mànega flexible. I si hi havia la mànega flexible, a vegades el pitjor que ens podia passar és que després no tinguéssim un ventilador que connectar-hi. Per sort, doncs, com deia el doctor Nicolàs, doncs, l'hospital en general, gràcies a Déu, va crear uns equips de treball increïbles, sense els quals això hauria sigut un desastre, perquè alguns ens poguéssim dedicar doncs, a buscar tubs i a buscar elements industrials o fabricar-los, perquè sabíem que hi havia algú molt capacitat que estava perseguint els respiradors. Si no, això no funciona. Altres exemples, agafant del mateix fil, si arribes a passar els conductes i els conductes els poses, i que no és senzill perquè has de passar conductes en habitacions on moltes vegades hi ha malalts Covid. Ja me direu qui entra dintre d'una habitació d'un malalt Covid a soldar tubs de coure, a moure sostres, a moure parets, a picar portes.
Vull dir que cada dia, cada minut era terroríficament difícil i cada habitació era un repte de per si moltes vegades. Fins a arribar al número d'habitacions que ha dit el doctor Nicolàs i el doctor Castells, us podeu imaginar. Quan teníem els conductes passats, a mode de seqüència Apolo 13, bueno, doncs el que passava és que obres les claus de pas i t'esperes que l'oxigen fluirà magníficament perquè és un gas gairebé noble que s'expand i arriba a tot arreu. Si arriba a tot arreu, si els dipòsits estan dimensionats per una xarxa d'un número determinat de metres, però si tu hi vas afegint quilòmetres de conducte, l'oxigen no arriba. L'oxigen no arriba i no arribarà, perquè no, senzillament per pèrdua de càrrega. Si aquests problemes se solucionen, com es van tindre de solucionar per maneres diverses, Apolo 13 novament, et trobes que l'oxigen arriba, però és tal el consum d'oxigen que té la xarxa hospitalària que els conductes es congelen per pura expansió del gas. Quan diem es congelen, es fan blocs de gel i bloquegen els conductes d'oxigen. Per tant, sí, tens la toma, tens el respirador, però per aquí no surt oxigen. Què ha passat? Doncs es van tindre d'instal·lar dutxes, que tampoc sabíem que havíem de ficar dutxes per regar tots els minuts del dia els conductes d'oxigen perquè no es glacessin. I quan les dutxes funcionaven i certament entrava tot l'oxigen a tot trap, el dipòsit es buidava en qüestió d'hores. Tampoc no va ser senzill organitzar la ruta de camions cisterna en èpoques de carestia plena de camions cisterna que no d'oxigen per poder reposar constantment sense que mai faltés un bri d'oxigen a cap toma. Novament és per fer una fotografia més o menys graciosa de coses que en el seu dia no feien cap de gràcia a qualsevol hora de la nit o del diumenge. Si deixem de banda l'oxigen, amb què més ens vam trobar? Donem per entès que hi ha un equip tècnic i un equip clínic sobretot que salvaguarda l'existència d'un estoc suficient d'equips mèdics amb els quals vam col·laborar, però aquests equips mèdics, igual que els respiradors, requereixen una toma d'oxigen, doncs un monitor requereix un punt de xarxa. I si no hi ha punt de xarxa no transmet senyal. I si no transmet senyal no pots monitoritzar el pacient des de l'habitació del costat. I evidentment tothom vol monitoritzar-lo des del costat perquè l'habitació és Covid. No entraràs cada vegada obrint la porta per veure la senyal que marca un monitor. El qual vol dir que també es van tindre de multiplicar per desenes i desenes i desenes i centenars les instal·lacions provisionals de xarxa que implica obra major, picar parets, però no es van poder picar, en totes les sales que es tenien d'anar condicionant. I quan hi havia la xarxa, evidentment no hi havia els punts d'electricitat, perquè hi havia els punts que les habitacions anteriors permetien. Per tant, també es van tindre de fer la mateixa operació en punts d'electricitat. I a vegades, no tota la vegada, perquè els recursos eren diferents, els col·laboradors i els tècnics eren diferents i l'aprovisionament dels materials no el fixàvem nosaltres, el fixava el mercat. Si els tubs de coure arribaven avui, no ens esperaríem 15 dies a passar-los a que arribessin les tomes. Doncs s'havia d'entrar dues vegades. Primer a ficar els tubs i al cap d'una setmana a ficar les preses corresponents. Quan pots tindre els respiradors i tens els monitors treballant, resultarà que el pacient l'has de monitoritzar. L'has de monitoritzar no amb constants hemodinàmiques, sinó amb visió directa. Les habitacions que han estat concebudes per pacients d'hospitalització no tenen càmeres. I, novament, no pots entrar a dintre a veure la cara que fa el pacient ni si està evolucionant o no perquè ho has de fer des de fora. Això implica, certament, nous ingenis per subjectar càmeres inexistents, per suposat, si no, no tindria gràcia aquesta presentació, inexistents en el mercat en el moment en què n'havies d'aconseguir 200 en 3 dies. Gràcies a les col·laboracions magnífiques, en el nostre cas, amb la Direcció d'Informàtica i Sistemes, solucions que fins a l'existència del Covid s'havien fet cablejades, amb racks, amb sistemes de switchos convencionals, és magnífic el que pot fer la Wi-Fi, i si no està certificada tampoc no passa res, perquè tampoc ho està l'endoll de xarxa, ni l'endoll de corrent, ni la presa de gas que ens hem fet nosaltres en un taller. Ja no ve d'aquí. Doncs amb el ja no ve d'aquí també hem après moltíssim. Ja no ve d'aquí vol dir que ja no és capaç capacitats de desenvolupament magnífiques per explotar. Més coses que jo podia tindre apuntat, que en tinc moltes però intentaré retallar. Els monitors s'havien de col·locar amb suports, el monitor no el deixaràs en el terra, igual que no deixaràs al terra la càmera, no tots els monitors van amb un pal amb rodes, s'han de subjectar les parets.
I igual que s'han de ficar doncs, pals de sèrum, aconseguir 350 pals de sèrum quan no n'hi ha cap en el mercat no és senzill. Si a sobre aquests han de complir uns mínims tècnics, encara és més dificultós. Em refereixo a temes de mobiliari clínic. Si tens els pals de sèrum coberts doncs, per procediment, resulta que el pacient necessita, i el professional sanitari, unes tauletes. Has de tindre una tauleta fora de la sala o de l'habitació, una tauleta dintre de l'habitació en la que poder fer manipulacions. A tauletes no n'hi havia, evidentment, en el mercat. Si vam tindre tauletes aquí, doncs van ser perquè certes empreses van donar-nos material. No puc dir noms de companyies, però aquí, almenys en la meva persona, quedarà un agraïment infinit fins al final del meu temps a certes cases que, prescindint de qualsevol lucre, novament sense vendre res, et presentaven aquí amb camions, salvant-te problemes d'aquell dia. Demà serà demà, però avui era avui i ho salvàvem. I d'aquestes cases va haver-n'hi moltes molt variopintes, des de mobiliari, publicistes, empreses d'automoció, fabricants d'electrònica, tallers mecànics que es dedicaven a canviar ballestes de camions. Vull dir, no ens hem de pensar que és l'alta tecnologia. De fet, us hauria de dir que l'alta tecnologia és la que més va grinyollar, és la que més ens va fallar. L'alta tecnologia, en el fons, va quedar molt palès que en el nostre mercat, aquí en el nostre país, tenim molta distribució, tenim molta comercialització, tenim molt poca recerca i molt poca capacitat fabril. Però això ha donat peu a un altre tipus de conversació que ara no voldria encetar. Què més ens va poder faltar? Bueno, doncs si tenim ja les habitacions preparades, les habitacions primer s'han tingut de buidar. Perquè si tu no buides el contingut d'aquella habitació, que vol dir retirar sofàs, retirar llits, retirar mobiliari, retirar tot el que puguis retirar, tots aquells elements s'infecten i els has de desinfectar cada vegada. Per tant, entre altres coses que es van fer, i gairebé acabarien aquí, doncs van tindre d'habilitar-se una setzena de magatzems provisionals en un edifici que històricament ja no hi cap. Un clau, 16 magatzems provisionals en passadissos, ocupant sales, traient zones d'entrades, de sortides, i és un altre exemple de coses que no són eminentment clíniques però que han sigut imprescindibles. Aquesta llista seguiria fins a l'infinit, fins al suport, la ullera, la EPI, però no correspon per avui, menjaria molt de temps. Moltes gràcies, una abraçada. Moltíssimes gràcies, Ferran, per explicar-nos-ho. Jo crec que avui ens ho expliques amb molta més serenor que dies enrere. Encara recordo un diumenge al matí que estàvem tots connectats al gabinet de crisis i ens van dir han sonat alarmes d'una UCI de que no arriba l'oxigen i, afortunadament, com tu bé has explicat, es va resoldre perquè en aquell moment, com deia el doctor Nicolás, teníem 130 malalts connectats en el seu respirador i quedant-se sense oxigen no era un problema menor.